Perfecte. Bueno, bon dia a tothom. Primer de tot, agrair-vos la vostra assistència virtual en aquest webinar de mantenir les relacions amb els públics de l'entitat. Com us ha dit la Mariol, ho trobareu penjat i trobareu també aquesta presentació. Un petit incís, comentar-vos que jo ara no estic veient el xat, per tant, Mariol, si hi hagués qualsevol cosa, t'agrairia que directament m'ho comentis. Què és el que veurem avui? Doncs intentaré explicar-vos des de la meva experiència, aquesta sóc jo. Fa molts anys que treballo amb i per al tercer sector, acompanyant a les entitats en allò que normalment no saben fer, no? O no saben fer o no tenen temps de fer, com és tots els temes de gestió, no? És a dir, a les entitats són moltes persones que es posen a fer moltes coses perquè els agrada la causa, els agrada la gent, els agrada la cultura, però sovint s'obliden o no tenen temps o no saben de tot l'altre, no? L'altre és gestió econòmica, captació de fons, comunicació, que és el que parlarem avui, i fruit d'això doncs, faig tant consultoria com en aquest cas també formacions com les que avui veurem. Us deixo el meu contacte, si mai necessiteu alguna cosa. Què és el que farem? Bueno, intentaré que no duri molt el webinar perquè, tot i que estiguem sentats a casa, tots tenim molta feina i l'online també requereix molta atenció i la meva idea era poder-vos donar quatre pinzelladetes de què vol dir mantenir la relació amb els públics de l'entitat, no? I que aquests dies de confinament, tot i que continuem treballant, ens permetin també reflexionar sobre aquestes preguntes, no? Que al final crec que són les preguntes clau que en qualsevol camp i en qualsevol metodologia ens haurien d'ajudar a avançar la relació, avançar a nivell de diferents camps de treball, no? Comentar-vos també que el contingut, he intentat que sigui bàsic. Bàsic, la comunicació, que és el que avui bàsicament veurem, té molt de sentit comú, però jo crec que el sentit comú a vegades també és el menys comú dels sentits i sobretot a les entitats on justament el que tenim són moltes emergències, moltes situacions difícils de controlar i que bueno, ens dediquem a fer, no? Jo crec que a les entitats sovint caiem amb l'activisme i per mi l'activisme és fer coses, fer coses, fer coses sense saber una mica el per què, no? Que és una de les preguntes que avui llançarem, no? El per què, el què, amb l'aquí. I crec que les entitats a vegades tenim la sensació d'estar com amb una boleta de hàmster, no? Que et passes tot el dia corrent, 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 però si tu li preguntes a un hàmster, què hàmster, com t'ha anat, no? Dirà, uf, estic cansadíssim, he passat el dia corrent. Quan li preguntis on t'has arribat, no? Segurament el que et dirà és que no s'ha mogut de lloc, no? I aquest webinar justament té aquesta visió, no? De fer coses, però sabent com les fem, no? I el per què les fem. I per tant, ser capaços de sortir de la rodeta de hàmster i posar-li direcció, no? Per tant, espero que us sigui d'utilitat i d'interès. Per què? Per què mantenir la relació amb els socis, no? O amb els usuaris, o amb totes les persones que ens envolten, qui són els públics de l'entitat, no? Per donar respostes, per cobrir necessitats, no? És a dir, que pot ser que igualment no la nostra activitat no hagi parat i haguem de seguir treballant amb famílies o haguem de seguir treballant amb infants, no? Per fidelitzar aquells públics, o què passa amb els voluntaris que fins ara tenim a la nostra entitat, o què passa amb les diferents comissions de treball que potser aquests dies no estiguin fent res o potser no saben què és el que han de fer, per sensibilitzar, per denunciar, per captar fons, per captar voluntaris, no? Per tant, el per què, és gairebé la primera pregunta, no? Per què hem de mantenir aquesta relació amb els socis o amb els altres públics de l'entitat, no? Parlo de socis perquè associació me'n vaig a socis, però feu-ho extensible per descomptat. Doncs, assisteu a fundacions, assisteu a entitats culturals, a persones amb discapacitat o el que sigui. No? És a dir, el per què. Per què hem de seguir mantenint aquesta relació? No? Independentment de quin sigui l'objectiu, hi ha un tema absolutament clau i és que les associacions, no, som persones i treballem amb persones. I justament per mi és aquest el principal motiu, no? Després d'aquests quasi 2 mesos de confinament en què ens hem trobat tancats, no? I que les associacions crec que treballem cap a fora i sortim i treballem amb els barris, no? Ara hem tingut que fer el procés invers, no? Però jo crec que l'essència continua sent l'essència i és quina és la nostra missió, no? I aquesta missió està formada per persones que treballen amb persones. I justament aquest és el motiu bàsic, no? Per què hem de seguir mantenint aquesta relació amb els públics de l'entitat? Doncs justament és perquè són persones, no? I a partir d'aquí la pregunta de com ho fem, no? I com seguim avançant.
Hi ha una altra pregunta també, i intentaré al final que tot això quedi capturat en un procés de treball, no? Que és amb qui ens hem de relacionar. I el que és molt recomanable, i aquí ho recomanaria si no ho teniu fet, que tingueu una relació de públics. No? Per això posa relació en els quins són els públics de la vostra associació, amb qui treballeu. I que tingueu dos grans blocs, interns, com podeu veure aquí, i externs. No? Interns, doncs, ja són les persones sòcies o usuàries, beneficiàries, aquí dependrà de cadascú quina sigui la seva activitat principal. Professionals de l'entitat, per descomptat, si n'hi ha, voluntaris, podríem afegir junta directiva o podríem afegir patronat, no? Perquè a vegades ens pensem que tothom ho sap tot de l'entitat i potser no ho saben tot. Per tant, quins són els seus públics interns, seria el primer pas, i quins són els seus públics externs, no? Si és la comunitat, l'entorn, persones col·laboradores, empreses col·laboradores, finançadors, ja sigui administració pública, siguin empreses, obra social o altres, mitjans de comunicació, i potencials públics. Què vol dir potencials públics? No? Doncs potser persones a les quals volem arribar, no? O volem buscar nous voluntaris. Per tant, hem de tenir primer clar aquí, perquè el que no podem fer és comunicar i que arribi a tothom. No? És a dir, en castellà diuen que mucha barca, poca peta, i en comunicació i relació és exactament el mateix. Si volem arribar a tothom, no arribarem bé a tothom. No? Per tant, la primera recomanació seria: què és el que vols aconseguir? És a dir, què vols amb els teus públics? Que se sentin a prop, que sàpiguen que continues treballant, que tens aspectes per denunciar i necessites el seu suport, però aquí, qui són aquests públics? Llavors, com us deia, us recomanaria, una, relacionar-los, i dos, prioritzar-los, perquè segurament no ens en sortiran molts. I també és veritat que o tenim algú que només fa comunicació o serà difícil que puguem arribar a tothom. No? Llavors, la recomanació seria prioritzar. Ara, qui són els més importants? Potser són els teus socis, perquè fa temps que no els hi diu res, o potser són les persones a les quals estàs atenent perquè ho has esperat tot ja, no saps com has de continuar, o són els professionals, o són els voluntaris. Què és el que passarà? No? Què està fent l'entitat? Està oberta, està tancada, està treballant, està pensant noves propostes? Sigui el que sigui, expliquem-ho. No? Llavors, en mantenir la relació, potser a vegades tenim la sensació de que, no sé, nosaltres ja diem, no? O ja vam dir al principi que quan tinguéssim alguna cosa a dir ja la diríem, no? Jo aquí el que us diria és, no us faci por comunicar, i és millor pecar per excés que per defecte. Perquè quan tu emets els missatges tens la sensació de que satures, però aquesta no té per què ser la sensació de la persona que rep els missatges, no? Per tant, el que us diria és: què és el que vols aconseguir i amb qui ho vols aconseguir. No? Aquests són els primers aspectes que hem de cobrir. Com? Bé, jo crec que aquesta és la pregunta del millor. No? I sovint com a consultora sempre em fan la mateixa pregunta. No? Quines xarxes hem d'utilitzar? O què és millor, el Facebook o l'Instagram? No? O què és millor, jo bé sé, tenir moltes xarxes socials o tenir-les poques? No? Llavors, bueno, em sap greu dir-vos que aquí la resposta no la tinc, però que vosaltres sí que la teniu. És a dir, els teus públics. Com són els teus públics i quins són els canals que ells estan utilitzant? No? O sigui, no ve al revés de tinc un Facebook, creo un Facebook i després vaig a veure què li poso. No, és el meu públic, qui és? I què vull aconseguir amb aquest públic? I a partir d'aquí ho treballo. Si resulta que tenim una programació d'activitats culturals i el que volem fer és obrir-la a un públic més jove, el que ens haurem de preguntar és, d'acord, aquest públic jove, quins són els seus canals de relació? I segurament avui, creurem que el seu canal de relació o un dels possibles canals de relació és Instagram. Llavors té sentit cobrir Instagram, però no al revés. És a dir, no vaig obrir Instagram i després em plantejo a què hi poso i què hi dic. No? Les preguntes sempre és què vull aconseguir, amb qui ho vull aconseguir i com arribo amb aquestes persones, no? Siguin internes o siguin externes. Per tant, això són canals, són eines, i les eines ens permeten aconseguir els objectius. Jo crec que, sobretot amb les xarxes, justament el que ha passat és pensar-nos que ens ho anaven a solucionar tot, no? I al final és una eina, i quan tenim una caixa d'eines, si jo vull penjar un quadre, he de saber què és el que necessito per penjar un quadre, no? I no primer obro la caixa d'eines, agafo un martell i després penso amb aquest martell com penjaré el quadre, no? Perquè segurament no ens en sortirem. Per tant, quins són els canals que hem d'utilitzar? Perdoneu, insisteixo? No ho sé. Però pensem en els nostres públics. Si el meu públic és un públic adult, gran,
potser hem d'enviar un paper. Què vol dir un paper? Doncs potser hem d'enviar una carta, no? Si us en recordeu de les cartes abans, amb segell, que posi l'activitat de l'Orfeo segueix tancada, properament us atendrem, tal, o estem preparant noves programacions. I segurament aquella persona aquesta carta la rebrà i dirà, ostres, una carta, no? I se la mirarà. Per tant, quin és el millor canal? Bueno, doncs no ho sé, són aquells que ens permeten arribar als nostres públics, sigui offline o sigui online. No? És a dir, no hem de pensar que ara, com que tot és digital, no? No hi ha res més enllà del digital. No, hem de veure quin és el millor canal per cadascun dels públics que tenim. No? Dit això, offline, podem recuperar, per exemple, el telèfon. No? És a dir, podem trucar amb algú senzillament i saber com està. Podem fer una llista dels nostres socis, per exemple, mirar quins són els 10 o 20 socis que tenen més anys, fer-los una trucada i veure com estan. Podem enviar una carta a tots? Potser algú dirà, home, és que jo tinc 1.000 socis i això és un dispendi. Potser sí, però potser en tenim 100 i això sí que ho podem fer. O potser podem dir, mira, doncs els agafem uns, els hi enviem correu electrònic, els que no tenim correu electrònic els hi enviem paper. O anem a fer un recull de fotos i el recull de fotos el pengem i l'enviem per correu electrònic. No? És a dir, quin és el canal? El canal és el que ens haurem d'estar preguntant tota l'estona, perquè no hi ha un canal únic i no hi ha un bon canal. No? És més, les persones són multicanal. Què vol dir multicanal? Doncs que rebem impactes per tots els costats. No? Rebem impactes quan ens connectem o anem al Facebook de l'entitat, o rebem impactes quan l'entitat ens escriu. Llavors, hem de veure quins són els millors canals que en aquest moment tenim, no? I aprofitar-los. I no hi ha un únic canal que serveixi per tots. Llavors, hem de mirar quin és el canal i quina és la regularitat, perquè segurament haurem de dir coses més sovint, també. No? I aquí és quan us deia, no ens faci por repetir-nos, no ens faci por doblar missatges, perquè pot ser que algú no l'hagi rebut. No? Llavors, jo crec que aquí també hem de distingir entre comunicar i informar. No? Una cosa és que tu vagis llançant missatges i l'altra és que la gent els rebi, que són dues coses diferents. No? L'altra és que la gent els rebi, els entengui i es mogui a l'acció, no? I veure què és el que he entès. Per tant, no donem per fet que vam penjar un Facebook o vam penjar un post o vam dir un dia hem tancat i a partir d'aquí ja està tot fet. Al contrari, o sigui, us animaria també a definir públics, canals i un calendari de contacte. No? I aquest seria una mica el procés i crec que això és el que realment us ajudaria a mantenir el contacte amb els vostres públics. Dit això, com us deia, informar no és comunicar, no? I això és el que, bueno, el que sovint confonem, no? De dir, no, jo ja he emès el missatge, per tant, si algú no s'ha donat per enterat és el seu problema, no? Quan el missatge no arriba també és el nostre problema. Hem d'entendre que la relació sempre és bidireccional, no? Per tant, estem pensant de enviem missatges, però esperem que l'altre faci alguna cosa, perquè no som un diari, no? No som un canal de ràdio, per tant, estem esperant que l'altre faci alguna cosa, no? Per això és important els objectius. Què volem? Que l'altre firmi, que l'altre sàpiga que estem allí, que l'altre se senti acompanyat, que l'altre sàpiga quan podrà reprendre les activitats, no? Per tant, insisteixo, cal revisar els canals que estiguem utilitzant. I aquí no oblideu cap, ni paper ni no paper. Potser hem de fer la memòria que portàvem fent, que últimament només la fèiem digital i la penjàvem, doncs potser si veiem que l'assemblea s'haurà de fer online, no? Que poden fer-se online a més, doncs potser els dies abans podem enviar un fulletó amb les principals activitats i ho podem enviar per correu postal, ho podem enviar per correu electrònic, ho podem fins i tot pujar si tenim algun canal o alguna intranet que ens permeti treballar només amb un públic determinat. Fem també seguiment. Per exemple, aquells que tingueu moltes ganes de xarxes socials, també us diria, analitzeu quines teniu, quants seguidors teniu, quines són les informacions que vosaltres pugeu que tenen més m'agrades, per exemple, o més retuits, o que es comparteixen més, si són fotos, si són receptes, si són recomanacions, si són consells, no? Proveu hores diferents. Per tant, no diré que funcionem per prova i error, no? Perquè això potser quedaria molt poc professional, però sí que has de saber què és el que està passant a l'altre costat. No? I la comunicació, a mi m'agrada explicar que la comunicació no parla de tu, sinó que parla de l'altre. No? I només per això hem de saber quin és
la repercussió que està tenint les nostres comunicacions, no? O els nostres, en aquest cas, la forma de mantenir el contacte. Per això us deia, doncs, si fem 10 trucades, quanta gent ens ha contestat, si han estat contents, si no han estat contents de sentir-nos, no? Bueno, i a partir d'aquí, també us recomanaria que preguntéssiu, no? Pregunta. Això, ja, això, si ho feu, ja seria per nivell D, eh? O nivell avançat. Què vol dir pregunta? Per exemple, si hi ha algú de vosaltres que fa correu, fa, perdó, butlletins electrònics, heu preguntat mai quina és la secció que els agrada més? O heu preguntat mai, t'agrada el butlletí? Puntua el de l'1 al 5, per exemple. No? Llavors, jo el que us diria, si és veritat que, tornant a les urgències que sempre tenim, no? Que és difícil acabar de fer aquest procés perquè, bueno, doncs publiquem un butlletí i diem, ostres, per fi l'hem enviat, no? I ja està. I ja sembla que hi hagi acabat la nostra feina. En tot cas, seria veure quines són les seccions que s'han obert més. Té la pregunta, reps el butlletí? Sí, no. Quina és la secció que t'agrada més? Puntua de l'1 al 5, no? O si no volem ni complicar-nos, directament és quin és el teu grau de satisfacció amb el butlletí que t'enviem? O estàs content amb les informacions que reps de l'associació? Valora de l'1 al 5, no? O com et sents? Creus que l'entitat comunica bé? Si no, valora de l'1 al 5 el teu grau de satisfacció amb les comunicacions de l'entitat. No? Llavors, bueno, jo ja sé que això ja és demanar, potser demanar molt, no? I ara ja direu, bueno, ara només em faltava això, no? Però, com us deia, la comunicació no parla només de vosaltres, sinó també parla dels altres. I per mantenir les relacions, que al final és l'objectiu de la sessió, hem de saber com està l'altre. No? La comunicació demana molta empatia. Per tant, si no som capaços de saber com se sent l'altre, no? A nivell de comunicació, difícilment podrem donar-li les eines que necessita. Què més? Bueno, això com a deures, us ho deixo aquí, no? Però crec que sí que seria molt interessant saber quin és el vostre punt de partida. Quins són els materials que teniu? Per això aquí podeu veure, no? Si és un tríptic, un díptic, una memòria d'activitats, la web, Facebook, Instagram... Quins són els vostres canals de comunicació? Quins són els seus objectius? I quins són els teus públics objectiu que estan arribant? Per què? Perquè si feu aquest quadre, bueno, ja veieu que és molt senzill, no? Però si feu aquest quadre i aquí, per exemple, surten 4 públics objectiu o 2 i després tu veus que la teva llista, no? De la diapositiva 2 o 3 en tenies 10 i només estàs arribant a 2, el que hi ha és un desencaix, no? I què seria ideal? Doncs que aquella llista inicial que hem fet amb tots els nostres públics, siguin interns o siguin externs, correspongui amb el que realment estem fent. Si algú diu, és que jo vull arribar a la comunitat perquè vull que vingui més gent, jo què sé, a la programació de teatre de l'Orfeo, fantàstic. Però si després tu només estàs comunicant cap a dintre, qui vindrà? Doncs ja ho saps, qui vindrà als 4 de sempre. No? Per tant, ens permetrà analitzar quins són, no, els gaps entre a qui volem arribar i aquí estem arribant. I, per tant, identificar a qui més volem arribar i quines millores podem fer per aconseguir-ho. No? Pues ampliar, demanar als nostres socis que ens recomanin, que ens passin noves formes d'arribar. No? Doncs a dir, mira, pues ajuda'ns i comparteix en el teu Facebook. O si comparteixes aquest tuit, entraràs en un sorteig. No? És a dir, veure com podem fer, en aquest cas, si és el que ens interessa, mantenir fer la base més gran. No? També us diria que ara, en aquest moment, si podem mantenir les relacions, ja és molt, eh? O sigui, pujar nous públics, incrementar dades de contacte, vull dir, això ho deixaria per una segona fase. De moment es tracta de mantenir el que tenim sense un objectiu molt ampli de voler arribar ara, en aquests moments, a molt més. No? De fet, si us hi fixeu, bueno, això és un apunt, si voleu, off the record, no? Però si us hi fixeu en els anuncis de televisió, aquí és que mireu la televisió, veureu que hi ha molts anuncis que ara no es dediquen a vendre, no? Es dediquen a reforçar marca, no? Juntos lo conseguiremos, confinados, no? O sigui, tots els missatges ara van a crear marca i no vendre res, no? Perquè què estan treballant? Doncs estan treballant una altra cosa, no? Que és el sentiment de pertinença, la visibilitat de marca, la notorietat de marca, no? El que jo vull dir és que en aquests moments les empreses no estan per vendre més, no? Doncs potser hem de fer també el mateix símil. Ara no és moment d'anar a vendre més, no? Però sí que pot ser un bon moment, per descomptat, si estem pensant en públics externs, d'incrementar visibilitat de marca, incrementar notorietat, donar-nos a conèixer. No? Per tant, el que voldria dir és que allò que fem ha de tenir un objectiu molt clar. No? I per això, en aquest cas, us estic parlant de forma molt lineal i seqüencial. No? Un altre cop, quins són els meus objectius, amb qui vull arribar i com ho faré per arribar-hi.
A partir d'aquí, si algú diu què és el que he de dir, bueno, doncs això dependrà de què és el que estigueu fent en cada moment i en cada, no? En aquest cas són les vostres entitats. Potser només hem d'informar, no? Mira, no estem fent res, però les comissions de treball continuen programant per quan tot això es pugui superar. O com us trobeu, o què heu fet aquests dies, no? O potser podem aprofitar i fer aquí recull de fotos que fa temps que volem fer i no hem pogut fer des de la nostra entitat, o potser podem celebrar l'acte de desè aniversari per l'any vinent i podem recollir idees dels nostres públics, no? O podem plantejar un repte, suposo que tots us han arribat reptes varis aquests dies, no? O senzillament pregunta com estan, no? Per això us deia, bueno, dependrà de quin sigui l'objectiu. També us diria que a nivell de canals, com més personal siguin, millor. O més gran és l'impacte. No? Si tu envies un correu a tothom o preguntes al Facebook què, com esteu, doncs et contestaran dos o tres. No? Però en canvi, si tu agafes el telèfon i dius què, com estàs, o fas una videotrucada, l'impacte és molt més directe. No? I la resposta també és molt més gran. Per tant, dependrà de què és el que vulgueu aconseguir, però bueno, no oblidem, no? També aquest contacte personal que pot ser que necessitem, o els nostres usuaris, o la... per exemple, dir com esteu passant aquests dies, hi ha alguna cosa que puguem fer per vosaltres, nosaltres també tenim moltes ganes de sortir i a veure si aviat ens podrem abraçar. No? I potser només és això, però ja és una forma de mantenir el contacte amb els nostres públics. No? Bé, potser és molt general, però caldria que cadascú de vosaltres ho pogués aplicar, en aquest cas, a la seva entitat. Si, bueno, si algú diu, clar, la comunicació per mi és molt... és un procés de treball, no? I per això us parlava dels objectius, els canals públics, etc. Però si algú diu, bueno, dona'm alguna pista, què faig, no? Què faig aquests dies? Doncs senzillament pots informar, no? De què és el que has estat fent, amb un correu postal, amb un butlletí electrònic, no? Una mica el que ara us estava dient. Podeu desitjar bona primavera, o podem dir, no sé, arriba Corpus, què farem? O arriba la segona Pasqua, perdó, que ja no sé en quin dia dius, arriba segona Pasqua, o arriben les coques en cireres, bueno, què és el que podem explicar, no? Potser hem de desitjar una bona primavera confinada, el que sigui, eh? Però és a dir, el que hem de fer és aprofitar qualsevol excusa per comunicar, no? O el dia europeu del teatre, doncs el dia europeu del teatre. Podem actualitzar xarxes socials, és a dir, si algú diu, ostres, jo ara no estic per fer reflexions, necessito doncs, anar, no?, de cara a la barraca i ja reflexionar més endavant. Aprofiteu per actualitzar xarxes socials, netejar fotos antigues, penjar dades de contacte, la millor no les teniu, no? Per tant, us diria, bueno, passa per les teves xarxes socials i revisa-les a veure com estan, no? Fins que pots passar estona. Com us deia, podem preguntar què és el que estan, no? Què és el que estan fent els nostres socis o les persones més externes, no? Això segurament tindrà sentit pels públics interns, però per què no? O fins i tot juntes directives anteriors, si creiem que és un públic, no? És a dir, coses per fer amb un formulari online, amb una enquesta online, per correu electrònic. No? Aquí el canal, insisteixo, serà el canal que sigui millor pels vostres públics. O animar la col·laboració. Podem fer, com us deia, algun repte, si el nostre públic, bueno, ho permet, si creieu que la gent ja està farta de reptes, pues, no cal fer un repte, per descomptat. Podem fer un recull de fotos antigues, o demanar missatges positius, o demanar que ens envien un vídeo, no? Bueno, aquí dependrà una mica, insisteixo, quina és la millor opció, no ho sé, depèn de l'objectiu i depèn del públic que tingueu. No? Algunes coses, un repte serà una bona proposta i per alguns altres públics un repte doncs, no tindrà sentit. No? I aquí és on cadascú ha de veure què és quin és el millor canal, no? Per cadascun dels seus públics. A partir d'aquí, no m'agradaria extendre'm molt més, però si us haguéssiu de quedar amb alguna idea, a mi el que m'agradaria que us quedéssiu és que per mantenir les relacions, no? Com us deia al principi, les entitats són persones i estan formades per persones, que feu el símil de anem a prendre una cervesa o anem a fer un cafè. No? I per això us he posat una cervesa i un cafè, cadascú que faci el que li vingui de gust. No? No ara, però com a concepte. No? Si tu dius amb algú, anem a fer un cafè, no? Què li estàs dient? Que bueno, anem a passar una estona junts. I aquest és l'objectiu que hauríem d'aconseguir ara, no? Que els nostres públics se sentin acompanyats. No? Per això
es proposava bueno, una conversa, sentir-nos a prop, sentir que no, les associacions, les entitats, continuem sent tots i justament en aquests moments d'aïllament, no, el que tu vols és seguir formant part d'alguna cosa. No? I això les entitats ja ho tenim, perquè al final les entitats som un grup de persones que treballen per la mateixa cosa, no? O que ens uneix una causa, un projecte, unes aficions. Per tant, el que us diria és el que canvia és la forma de relacionar-nos, però el què, i al final és el més important, el què continua sent el mateix, no? Per tant, si us haguéssiu de quedar amb alguna idea, el que us diria és quedar-nos amb això, no? És a dir, mantenir les relacions vol dir que hem de tenir les persones a prop. El com ho fem, doncs he intentat donar una mica de pautes, no? I que cadascú pugui adaptar. Per no quedar-nos només amb... Bueno, que cadascú, és a dir, que és que sigueu més... Bueno, amb què em quedo? Pues quedeu-vos amb el cor, jo crec que això ho entendrem tots. Els que necessiteu una miqueta més de mètode, el que he fet és... Bueno, aquest és un acudit, però ara hi torno. El que he fet és, si voleu i teniu ganes de fer un pla de comunicació, en aquí, que això ho tindreu dintre d'aquesta web de causes.cat, que és on treballo juntament amb una altra companya, que és el Mari Ángeles, trobareu una plantilla que és una graella, és un Word que us podeu descarregar, on podeu justament sistematitzar tots aquests conceptes que ara us he intentat transmetre. No? Quin és l'objectiu que volem aconseguir? Què volem? Fidelitzar? Que se sentin acompanyats? Aconseguir voluntaris? No? Què volem? I que a partir d'aquí, amb qui ho volem aconseguir, quin és el missatge i quina és l'acció que farem. No? L'acció vol dir doncs una crida de voluntaris, val, amb quin suport, amb quins canals. No? Doncs mira, farem un post i ho enviarem, jo què sé, per Instagram, per correu electrònic a la federació i no sé on, quan ho farem, val, en quin moment, quan ens costarà, si hem de dedicar-ho a pressupost, qui és el responsable, qui s'encarrega de fer-ho i com ho avaluem. Ah, aquests són una mica els ítems que qualsevol pla de comunicació hauria de tenir. No? I això és el que crec que les entitats en algun moment s'haurien de posar a fer-ho. Clar, això fa molta mandra fer-ho, per descomptat. Però, bueno, si teniu temps i ganes, una forma de sistematitzar-ho i posar-ho en paper, però si no, tot això s'ha de tenir al cap, perquè si no sereu un hàmster. No? Llavors és quan heu de decidir si voleu ser un hàmster dins de la rodeta o si voleu parar i sortir. Llavors, parar i sortir vol dir sistematitzar totes aquestes idees que us he intentat transmetre. Què volia explicar-vos també? Ai, perdoneu, que ara me n'he anat. Bueno, perdoneu un moment. Em falten un parell de conceptes. Un era... que aquí se m'ha escapat. Torno. Els plans de comunicació, justament, i com qualsevol pla o pla estratègic, serveixen per això, no? Per tenir el teu pla i després aquesta és la realitat. Jo crec que si això ho hagués tingut abans del Covid, senzillament aquí encara faríem una corba més cap a baix, no? On estaríem tots enfonsats en aquest moment de desplanificació, no? És veritat que avui dia només podem gestionar la incertesa i justament el que estem fent és aprendre a gestionar aquesta incertesa, no? I els terminis se'ns han acotat molt perquè no sabem què passarà amb les colònies de juliol, o sí que ho sabem, no? Però ja, bueno, si els nens han d'estar 2 metres és impossible, que és el que fem. Per tant, bueno, una mica el que estem aprenent aquests dies és a gestionar la incertesa, a gestionar aquesta realitat, però sí que us animaria a tenir un pla, perquè al final el que ens donen els plans de treball és justament metodologia, no? I crec que es necessita molta metodologia per no anar fent i si no saps què és el que fas, és més fàcil equivocar-se, no? I jo crec que en aquest sentit hi ha també una frase de Sèneca que diu que no hi ha cap vent favorable perquè aquí no sap on va. I jo crec que amb els nostres públics passa això. Si no sabem què és el que volem, què és el que esperem d'ells, què esperen ells de nosaltres com a entitat, fem el que fem estarà malament, no? O estarà bé. És a dir, no ho sé. No? Per tant, sí que us animaria a estructurar tot aquest pensament amb aquesta pauta o qualsevol altra. No? Aquesta és una, no vol dir que sigui la millor, ni molt menys, però és una pauta que m'agradaria que us pogués ajudar. I per anar acabant, bueno, gràcies, però abans de que marxeu, m'agradaria també compartir amb vosaltres, a veure si ho faig bé, i que em poguéssiu donar la vostra opinió també. Val, m'agradaria que abans de passar el torn de preguntes, perquè de contingut no volia afegir res més i
era donar-vos quatre pinzellades. M'agradaria que, com a conclusió també, però ja no tant meva sinó vostra, quines accions esteu fent o penseu fer per mantenir la relació amb els vostres públics. Per tant, ara us animaria a agafar el mòbil, si és que no esteu amb el mòbil mirant el webinar, i entreu amb, amb un navegador que tingueu, qualsevol, entreu amb aquestes www.menti.com, no cal instal·lar cap aplicació. No? Us demanarà un codi, que és el 753101, i el que us demanaria és que escriviu què és el que fareu vosaltres o què ja esteu fent. No? Per exemple, algú dirà, doncs nosaltres estem enviant un butlletí, seguirem enviant el butlletí i analitzarem les dades. O nosaltres només hem enviat un correu electrònic, n'enviarem un cada setmana. No? Per tant, perdoneu que miro un moment al xat. On hem d'entrar? Sí, molt bé. Aquí veureu que posa www.menti.com. Us ho escric aquí també. Perdoneu que ho he posat en majúscula. www.menti.com amb qualsevol navegador que tingueu. No? No necessita cap aplicació. I us demanarà un codi. Llavors, aquest codi que heu de posar és un requadre que, que heu de posar 753101, que és el codi que teniu aquí dalt. No? I s'obrirà un petit quadre on el que us demanaria és que expliqueu, no? Pues, actualitzar xarxes socials o plantejar-me el paper, a la millor només és plantejar-me el paper, eh? És a dir, bueno, què és el que vosaltres creieu que fareu aquests dies? Perfecte. Bueno, és lliure i voluntària, aquesta aportació, però bueno, crec que també és una forma, no? Per exemple, això és una forma de mantenir també la relació, en aquest cas, amb vosaltres. No? És a dir, no soc només jo que parlo de forma unidireccional, justament el que he dit que no s'havia de fer, sinó que buscar també la col·laboració. En aquest sentit, podeu aprofitar, doncs, aquesta, per exemple, és una web que podeu veure, que té una versió gratuïta, on podeu preguntar sobre diferents temes, podeu fer que valorin. Teniu altres eines també, com el SurveyMonkey o el Google Forms per preguntar coses, no? És a dir, que d'eines n'hi ha. Molt bé, perfecte, la primera aportació. Moltes gràcies. Treballo en casal de gent gran, així que estem fent trucades de participants que no tenen mòbil, utilitzem difusió per WhatsApp a qui en té i pla d'activitats online setmanal per Facebook. Perfecte, molt bé. Molt bé, molt bé. Però jo pensava que era molt original, dient que us havia que truquéssiu per telèfon, veig que no he inventat res. Per tant, és una forma de dir, perfecte, recuperem, no? Vam crear, molt bé, des de l'Ateneu de Sant Cugat vam crear un concurs de videopoemes, molt bé, per Sant Jordi, amb molt bona acceptació, perfecte, perfecte. Justament per buscar, si puc baixar, ai, que no puc baixar, per buscar, a veure que no surti d'aquí. Molt bé, per buscar aquesta participació dels usuaris i usuaris i mantenir-los actius. Perfecte, perfecte, molt bé. Per tant, qualsevol activitat que puguem fer, no, ens ajuda a mantenir aquest contacte, o sigui, és això. Enviament de newsletters, molt bé, actualització a xarxes socials, comunicacions amb els socis, perfecte. Des de la FEPA, molt bé, treballem amb jovent i estem posant en marxa tallers online, perfecte, molt bé. I concursos per animar els joves que facin coses durant el confinament. També hem estrenat Instagram. Molt bé, perfecte. O sigui, ara és l'eina dels joves. No? Per tant, si volem joves, segur que hem d'estar a Instagram. No? Instagram i adequant-nos. Per tant, Instagram és visual. No? És, per tant, vol dir que hem de canviar el llenguatge. No val, no? Un rotllo de 10 paraules. Per tant, és una foto i és un missatge. Punta. Trucarà per telèfon. Molt bé. Estem ampliant xarxes socials, hem creat una sèrie de psicotips en format vídeo, perfecte, molt bé, Sant Jordi virtual, frase de suport, perfecte, molt bé, comunicació telefònica amb famílies, perfecte, crear i revisar xarxes per sensibilitzar l'entorn, molt bé, què més, a veure què més.
mantenir el contacte amb les famílies, establir molt bé horaris amb Instagram Live pels infants i amb activitats amb videotocades amb els adolescents i joves. Molt bé. Amb les famílies intentem mantenir el contacte via telèfon i WhatsApp. Perfecte. Molt bé. El que esteu dient, la majoria us heu centrat amb els públics interns, que són els que l'entitat té. No? Per tant, bueno, és fantàstic. Això us deia objectius, que és el que estem fent amb cadascun d'ells. No? Molt bé. Què més? Gent gran, un altre cop, trucades, videotrucades, implicar els familiars per les noves tecnologies, molt bé, no és fàcil despenjar la primera trucada, no? de WhatsApp. Teletrobada, farem una teletrobada amb voluntariat, perfecte, les hem utilitzat per adherir-nos a un parell de manifestos i amb la Junta ens reunim cada dies per desenvolupar alguns treballs que teníem pendents, perfecte. No? És a dir, fixeu-vos com esteu dient, doncs, voluntariat per un costat, Gipsy, fantàstic. Junta, reunions cada 15 dies amb altres eines de teletreball. No? Molt bé. Perfecte. Més trucades a les famílies, via e-mail, fantàstic. I notícies a la pàgina web, genial. Molt bé, a veure si puc baixar una mica més. Molt bé. Enviem news cada 15 dies, actualitzem bases de dades, perfecte. Ens falta la part de posta a punto, revisant elements de comunicació, crear un pla de comunicació. Molt bé. Bueno, algú que s'ha sentit identificat amb la de hàmster. Sí, jo crec que tots tenim en algun moment concepte complex de hàmster. Se'ns demana que tenim menys contingut. Jo aquí, deixeu-me que us digui, sí, no. És a dir, sí, no vol dir que contingut sempre en tenim, però no sempre en som conscients que tenim contingut, no? I el que us diria és, repensem o mirem l'entitat des de fora, no? Perquè des de dintre tens la sensació de que ja ho has explicat tot, de que et repeteixes, però anem a buscar cosetes. Per exemple, sabies que l'any de Constitució de l'entitat va ser el 1985? No? O sabies que hem arribat al soci número 30? O sabies que hem fet tantes hores d'atenció amb joves? No? Per tant, és difícil tenir aquesta mirada quan estàs dintre, però jo crec que de contingut sempre n'hi ha. No? Tot és noticiable. El que passa que és veritat que potser a vegades ens costa trobar la notícia. No? Per tant, xarxes socials, molt bé. Hem tant els números de seguidors, fantàstic, fantàstic, molt bé. I a la Fundació Salesa, xarxes socials, molt bé, trucades a col·laboradors, patrons, divulgació de la nostra activitat de premsa, fantàstic, fantàstic. No sé si m'he deixat algun dels comentaris. Bueno, en tot cas, comentar-vos que aquests comentaris... A veure, perdoneu, que torno a activar el xat. A veure, molt bé. Molt bé. Val, bueno, per part meva... Ara, en seguida, us obro, o la Mariol us obre els micros. Per part meva, bueno, aquestes pinzelladetes, si voleu, eren aspectes bàsics. Crec que ja esteu fent molt bona feina pels vostres comentaris i, en tot cas, de la presentació, animar-vos a això, no? A fer aquestes reflexions globals, a prioritzar els públics, a prioritzar les accions i, encara que us sembli cansat, us recomanaria que no paréssiu, no? Crec que a Henry Ford li preguntaven que, o li deien que invertir en formació era molt car, no? De treballadors. I ell va contestar, prova de no invertir en formació, a veure què passa. No? Per mi la comunicació és el mateix. És veritat que demana esforç, és veritat que demana molta constància, no? I que requereix molt de temps al final, no? I recursos o diners, no? Perquè al final les coses són recursos o diners, però potser parafrasejant el que deia Henry Ford, no? I portant-lo en comunicació, us diria, si creieu que la comunicació és cara, prova de no comunicar, no? A veure què és el que passa. Per tant, bueno, per part meva i per no allargar-me més, agrair-vos la vostra assistència. Espero que us hagi estat útil i, bueno, pues, si teniu alguna pregunta, pues, estaré encantada d'intentar contestar-vos.